Excursions, festes, acompanyament escolar i un munt d'activitats pensades per millorar la vida de les famílies del barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. Això és el que fa des del 1985 l'associació L'Esquitx, l'espurna de la qual van ser unes colònies. Van ser dues monges, que es deien Amèlia i Roser, de Càritas, que aquí al carrer Princesa feien unes classes d'alfabetització per dones i que a l'estiu els hi van proposar poder anar de colònies. I elles van dir sí, però amb els nostres fills, perquè si no, no els podem deixar. Al llarg de 35 anys de vida, l'entitat ha crescut en serveis i també en la franja d'edat dels usuaris, que ara abraça dels 0 als 18 anys. El creixement ha anat acompanyat de més presència física al barri amb nous locals. Tot i això, l'essència de l'Esquitx continua intacta. Agafar de la mà les persones i acompanyar-les durant un trajecte de la seva vida, sobretot quan són famílies amb infants i estem aquí pel que necessitin. L'Esquitx està obert a totes les famílies de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, i en particular les que tenen situacions més vulnerables. L'any 2019 l'entitat va atendre 86 famílies amb 104 infants.